De la feina, no només l'horari és bo, sinó que les condicions també ho són. No només hi vol anar el Joan, jo també. A més d'estudiar xinès, ell també estudia alemany. A més del xinès, ell també estudia alemany. Excepte els dies que plou molt, ell fa exercici cada dia. Excepte pel sou, les condicions d'aquesta feina no estan gens malament. Excepte pel sou, les condicions d'aquesta feina estan prou bé. Excepte ell, tots els altres han anat a Montserrat. Tothom ha anat a Montserrat excepte ell. Tothom ha anat a Montserrat menys ell. Excepte el Partit Socialista de Catalunya, el PSC, i el Partit Popular de Catalunya, el PPC, tots els altres partits són autònoms.